lucha contra las causas del hambre. Este año, además, en solidaridad con los... El motiu principal d'aquesta marxa és denunciar que la fam no és un desastre natural, que la fam no està causada per la superpoblació, sinó que té unes causes molt concretes que responen a un sistema econòmic i polític que no té en compte la dignitat de la persona. Marxa contra les causes de la fam. Avui moriran 100.000...